A Premià de Mar tenim moltes coses. Tenim maduixes. Oh. També tenim clavells. Mira. Oh. També tenim corsaris i pirates. Ja va bé, eh? Ja va bé. I també tenim lioneses. No, mama, aquestes lioneses no. Ja veuràs, fes així. Posa així. Em refereixo a aquestes lioneses, que són provinents de la fàbrica Barcelona-Lyon, que es va establir aquí a Premià a la dècada dels 40 i van triomfar moltíssim fent els estampats a la lionesa. El Museu de l'Estampació de Premià de Mar és el segon museu més important de tota Europa en matèria d'estampació. De fet, aquest va ser el motor que va moure la vila al llarg del segle XX. Gairebé tothom que viu a Premià va treballar a les fàbriques, oi que sí, mama? Sí, sí. Mira, aquí s'hi feien les indianes, que són la base del tèxtil i de la industrialització de Catalunya. Una barbaritat, mira. Mira quines indianes que estan datades del segle XVIII. Sensacional. Clar que és sensacional. Estampadors, químics, coloristes, dissenyadors, gravadores, enginyers... Dibuixants. Ah, doncs tots ells es van unir amb forces i amb tot el seu talent per aconseguir que les teles blanques estiguessin plenes de formes i colors. Estupendo, sí, sí. Gràcies als nostres avantpassats fabrils i artesans, avui en dia ens podem vestir i expressar-nos amb infinitat de robes. Que com s'estampava la roba? Doncs haureu de venir al Museu de l'Estampació de Premià per saber-ho. Experimenteu i descobriu una petita part de la nostra història. Jo us espero aquí. Oh, que bo! Mm. Veniu al museu. Estan boníssimes! Perdó.